Hola, cuinateques! Mireu, avui us he preparat aquests calamars farcits, una recepta tradicional per les nostres festes de Nadal. Fot-li López! Comencem fent un sofregit amb ceba i la carn d'una bona botifarra de pagès. Seguim amb les potes i les aletes dels calamars i finalitzem amb uns bolets. En el nostre cas, rossinyols. Un cop fet i refredat, li afegim all i julivert picat, ou dur, pa remullat en llet i un rovell d'ou. Ens freguem la mà amb oli d'oliva i remenem tot plegat. Ara ens quedarà farcir els calamars, però no els ompliu massa, Un cop plens, els tanquem amb un escuradents. Els enfarinem i els daurem una mica pels dos costats. Un cop estiguin, els reservem. Ara comencem la salseta. Iniciem sofregint una ceba amb l'ajuda d'una mica de brou de peix. Seguim amb un tomàquet ratllat i una culleradeta de carn anyora. Perfumem amb una mica de vi blanc i esperem a que evapori l'alcohol. Hora d'incorporar els calamars. Mig cobrim amb brou de peix i deixem fent xup-xup durant 20 minuts. A continuació, fiquem els pèsols congelats a la cassola i tornem a fer xup-xup durant 5 minuts. Finalment, incorporem la picada i deixem els últims 5 minuts abans de degustar aquesta magnífica cassola. Salut i bon menjar!